De fet, hem provat 2 joves d'aquest curs, en Saibo i l'Elagi, i tots dos han funcionat molt bé. Nosaltres tenim altra experiència amb altres tipus de cursos, però com aquest realment és potser el que més ens ha funcionat i el que més ens ha agradat, sobretot perquè abans hi havia hagut una formació prèvia, que és la diferència amb altre tipus de... no de cursos, sinó altre tipus d'experiències amb aquest tipus de joves que nosaltres havíem fet. I el que tinguin ells aquesta preparació a nosaltres ens ha facilitat molt la seva incorporació a la feina. Clar, nosaltres requeríem, al ser tan joves, gent que no té res d'experiència, has d'invertir-hi moltes hores, i el fet que hi hagi invertit aquestes hores algú altre, t'estalvies tu, i a part potser les petites modificacions que faríem, no? Les coses que a tu t'agraden com a restaurador i com a propietari del negoci, doncs és més fàcil ensenyar-los a ells, tinguent ja aquesta base. O sigui que ha sigut, bona, per això realment l'hem contractat i està amb nosaltres.